O sigui que estan cuinant, passant-se plat, preparen coses, però cuin aquí al mig. Un de cada germà té un piano de mig. A més que hi ha al fons d'aquella taula, les filles de prova, la de groc, no sé, la de groc és la meva filla Lucía. El Borja i el Xavi. I ara acabaré amb un viatge ràpid pel Mediterrani. Per què? Perquè, a veure, hi ha una sèrie de ciutats i territoris que competeixen amb nosaltres i que a més competeixen bé. I jo crec que val la pena tenir-les en compte. Jo crec que tindria que haver una xarxa de ciutats, sobretot al Mediterrani, perquè tenim, a part de la mateixa llum i de moltes coses de història i tal, jo crec que podríem captar, a causa d'aquest turisme de creuers i tal, podríem fer un turisme cultural entre aquestes ciutats. Aquí he deixat França, que estem fent amb l'Alberto Peña, un projecte aquí, perquè ja directament anar a Venècia, a Torre Vilella, al centímetre del teig, molt a prop del campanil de Sant Marcos, allí hem activat, és una població turística que la visiten 14 milions a l'any de turistes, perquè és la platja de Venècia, és el Lido. I allí no tenia centre, eren només botigues, apartaments, un caos de quilòmetres, tot el Lido, tota la magnífica platja, no? Hi havia aquest horitzó al viàtic.